Les 10 i 6 minuts de la nit, bona nit Lleida, bona nit comarques, sigueu benvinguts un dia més a Lleida Televisió, això és Lleida al dia, i aquí encetem la segona part del programa fins al punt de les 11 de la nit aproximadament, en el que tractarem diferents qüestions que formen part de l'actualitat informativa d'aquesta jornada. És el temps de tertúlia. D'aquí uns instants els presento la convidada i convidats en aquest dijous 15 de gener de 2015, abans però algunes de les notícies que ens deixa l'actualitat informativa d'aquesta jornada. I avui hem de lamentar la mort del cooperant i empresari de Mollerussa, Àngel Pujol, que ha mort i s'ha estat trobat mort al seu cotxe a la ciutat de Lleida. L'avís al 112 el van donar a les 0:50 hores d'aquesta passada matinada, d'aquest dijous, dos ciutadans en veure Àngel Pujol immòbil dins el seu vehicle, aturat a l'altura del número 16 del carrer Enric Granados. A falta de la confirmació de l'autòpsia, hauria mort per causes naturals. Àngel Pujol va néixer a Mollerussa el 1947 i va ser, juntament amb el seu germà, impulsor del grup Pujol, fins que després de consolidar-lo va decidir deixar de banda la seva tasca com a empresari i dedicar-se a la cooperació com a president de la Fundació Privada Centres Iniciatives Solidàries Àngel Olaran. A finals de l'any 2005, Àngel Pujol, convidat pel doctor Ferreruela, va visitar l'hospital de Mekele, a la regió de Tigray, a Etiòpia, on aquest doctor realitza voluntàriament operacions oculars als nens i nenes i a la resta de ciutadans d'aquella població. En aquell moment, l'industrial de Mollerussa va quedar impactat pel treball que portava a terme el seu amic cirurgià òptic. I durant la seva estada es va desplaçar a la ciutat de Bucro, on va tenir el primer contacte amb el missioner basc Àngel Olaran. Entre ells va sorgir una sincera i important amistat que va fructificar amb la creació de l'entitat solidària que canalitza part de l'ajuda rebuda des d'Espanya i difon les activitats efectuades per Olaran a la regió de Tigray i també a la població de Bucro. Des d'aquí el més sentit condol, evidentment, a tota la família i al cel sigui, que segur que hi és. Però sí que volíem dedicar els primers minuts a, si més no, a recordar la figura, la memòria de l'Àngel Pujol, que ens ha deixat en aquestes últimes hores i que, vaja, només podem fer que tenir bones paraules i bons records precisament per amb ell, sobretot per tots els que els coneixíem, no? La veritat és que sí, vull dir, era una persona que s'ha fet estimar, vull dir que s'ha fet estimar, que no passava gens desapercebuda, vull dir que deixava empremta, i a més una empremta jo crec que en positiu. Jo vaig compartir amb ell, doncs, alguna que altra afició, sobretot al voltant del bàsquet, quan ell va estar molt involucrat en tot el tema del bàsquet a Lleida i després amb temes d'emprenedoria, i ara finalment havíem coincidit amb algun acte benèfic que ell organitzava pel tema de l'Àngel Olaran, i recordo quan m'ho explicava el per què ho havia donat aquest pas i lo il·lusionat que estava i lo content que, comentava abans amb l'Ignacio, el content que se sentia de poder tornar tot allò que la vida li havia portat amb ell, i la veritat és que és una persona que jo no ho sabia i ara a l'arribar m'ho heu dit i m'he quedat una mica sorprès, perquè en la distància però li tenia afecte i consideració i estima amb ell, al seu germà i a la família, amb la qual el més sentit condol, i segur que l'Àngel estarà on ha d'estar, que és al cel, gaudint del descans. Ignasi, tu també ets una persona que, primer, el coneixies molt, de fa molts anys, i a més fa pocs dies... Bueno, jo l'última conversa la vaig tenir amb ell dilluns. Per això, quan aquest matí m'ho han dit, jo el primer que penso és... Però si estàs acostumat a que aquestes coses passin arran d'una malaltia o que no et trobis bé i tal, no. Llavors, quan t'he dit que ha estat fulminant i tal, no? Jo a l'Àngel el vaig conèixer fa molts anys, precisament en un viatge amb una ONG a Sarajevo, i ell anava com a empresari i patrocinador d'aquella ONG. I jo recordo, avui fas memòria una miqueta, afines una miqueta més, no? I recordo que d'aquell viatge, de tots els empresaris que hi anaven, realment l'únic que anava una miqueta més enllà era ell. Fins i tot en un detall, recordo molt tonto, que fins i tot va arribar a implicar-se en el fet tan tonto, de que al periodista li havien de donar una bona habitació, no? Que això, quan els periodistes cuiden una miqueta, no està bé, no? Vull dir, ell ja recordo que es va inaugurar una escola a Sarajevo que va finançar la ONG del Col·legi d'Aparelladors de Lleida, i ja el fet del dia que es va inaugurar l'escola, com ell, en lloc d'anar com la resta d'empresaris allà, diguem-ne, a la zona VIP,
va saltar-se tot, se'n va anar amb els crios, i ja li veies un altre tarannà, no? I jo avui l'únic que puc dir és que quan marxa una persona, evidentment deixa orfes, ell deixa molts, i en aquest moment són la quantitat de crios a Etiòpia que estan tenint cada dia un plat a taula i a més estan sent escolaritzats gràcies a la seva empenta a través de la ONG de Centre Iniciatives Àngel Olaran. Segur que avui queda molta gent orfa, però estic també segur, de la mateixa manera que molta gent queda orfa, estic segur que molta gent continuarà confiem en la línia del que ella estava realitzant i fent. No sé si amb la mateixa energia, això serà difícil. La mateixa energia era personal d'ell. Perquè la veritat és que era un home que allò t'entrampava de l'energia que pràcticament tenia. I estic convençut, vaja, que hi haurà algú que li agafarà el relleu per continuar aquesta gran bona tasca que s'està fent en aquests moments en aquests països. Xavier. Bé, els que l'hem tingut la sort de conèixer-lo de prop i treballar amb ells, no només amb ells, sinó amb el grup Pujol, etc., doncs és una llàstima perquè és una persona que deixava marca i afortunadament deixa un llegat que no tothom pot deixar, de tota l'obra. I al moment com aquest difícil de fer balanç i pensar una mica tot el que has fet, estic segur que poques persones se'n poden anar d'aquest món pensant que han ajudat a tanta gent, que això és el que realment al final queda. I aprofito també per manar un missatge de condol a la família, amb la que he tingut sort de conèixer, el seu fill Miquel, el seu germà Joan Maria i la resta de família, perquè són uns moments difícils i que es quedin amb la part positiva de veure avui els que ens agraden una mica les xarxes socials, era realment posar bé la pell de gallina, veure les xarxes, suport d'empresaris de tot arreu, d'exjugadors del Lleida Basquetbol, que ha estat també una família per amb ell, gent, fotografies en països amb moltes necessitats i sobretot l'efecte d'involucrar a empresaris de Lleida, vinga, veniu, acompanyeu-me a l'Àfrica perquè ho heu de veure, etc. I per tant, un record i un homenatge perquè és una d'aquestes persones que val la pena. Tenia una capacitat de convèncer a la gent per a que participessin i col·laboressin d'aquest projecte, perquè clar, a més ell te diu, és que si tu no vens a veure això, si no ho coneixes de primera mà, no te'n pots fer a la idea del que realment pateixen aquesta gent. I nosaltres això és un petit gra de sorra el que estem aportant i el que estem fent precisament en aquests països. I això, vaja, arribava a la gent i això que explicaves és veritat. Molts empresaris hi han anat allà a veure de primera mà què passava. Aquest tipus d'iniciatives que no poses en marxa funcionen si ets un pesat. Llavors, ell n'era conscient que sent un pesat l'únic que aconseguia era el xec perquè ets un pesat. I ell no volia això, ell el que volia és que no, has d'ajudar perquè t'has de convèncer del que te dic. Llavors, era pitjor que un pesat, i ho dic en el sentit absolutament positiu, perquè el que buscava de tu no era ni el teu xec, ni la teva ajuda, no, el que volia era la teva implicació, més enllà del que poguessis fer. I a més ell no mirava de quan era el xec, o de quin era el tipus d'ajuda. I a damunt és que era superagraït. És a dir, clar, hosti, és una combinació molt complicada de tornar a trobar. Jo ara m'estava imaginant, vaja, m'hagués agradat poder parlar amb l'Àngel Olaran avui, però sé que és complicat perquè està de camí, agafant avions i sabíem que era complicat i que era molt difícil de poder comunicar amb ell perquè ens expliqués què és el que sent en aquests moments. Però m'imaginava tota la gent, tots els nanos, tota la gent amb la que ha treballat, tota la gent amb la que aquests moments estan treballant, de tot el que va portar ella en aquests moments, deu ser un dia o ha estat un dia molt complicat, molt dolorós, de dir, hosti, l'Àngel no tornarà més, no vindrà més aquí a ajudar-nos, o a pegar-nos la bronca de per què tal, i això no s'ha de fer així, o això s'ha de fer d'aquesta altra manera, etc. És a dir, suposo que avui ha estat, evidentment, un dia molt dur per tots els que el coneixíem i tota la gent de Lleida, però també haurà estat un dia molt complicat per tots els països on han estat i, sobretot, on ara mateix, en aquests moments, estava ajudant, que era tant a Bucro com a Tigray. Bé, des d'aquí, el més sentit condol, com dèiem, a la família i que el salt sigui. Si des d'allà ens veu, una salutació ben cordial. Tampoc coneixies desgraciadament l'Àngel Pujol? No, no coneixia personalment. De totes maneres, clar, iniciatives solidàries com la de la seva fundació són les que permeten desenvolupar molts canvis i millorar molts aspectes
l'educació en tot el planeta, perquè això impacta. Jo he vist a vegades vídeos en països subdesenvolupats de com van els nens a l'escola. Aquí els acompanyem amb cotxe o els deixem a l'autocar escolar i tal. I jo he vist vídeos a la Índia que hi ha criatures que per anar a l'escola han de creuar un riu per un pont amb una corda que gairebé es juguen la vida per anar a l'escola. O han de caminar 20 quilòmetres, no? Caminar o més, no? I llavors el tema de l'educació, portar-lo en aquests països sols és possible quan hi ha persones com l'Àngel Pujol que impulsen projectes d'aquests i que parla molt a favor de la persona. Mira, aquesta imatge ho resumiria una mica tot plegat, no? Aquí envoltat de canalla, i aquesta seria la imatge de l'Àngel Pujol que més recordarem i més ens agradaria recordar. Clar, és que tenim societats tan diferents, la que vivim nosaltres aquí, de la que poden tenir en altres països, que pot xocar, no? Els sobreprotegits que tenim aquí a les criatures i el fàcil que és l'accés a l'educació, i en canvi que en aquests països realment ho tinguin tan i tan difícil. I tants problemes que a vegades ens donen, de facilitats. L'Àngel tenia un projecte en ment que era intentar aconseguir que nens a partir d'una determinada edat poguessin anar a viure durant un temps d'estiu, en lloc de fer-te les colònies que te fas no sé on, fer-les allà, amb l'objectiu de que valoressin tot el que tenen ara. És a dir, jo crec que és més important que vagin els d'aquí allà que no els d'allà que vinguin cap aquí. Perquè de vegades es fan aquests intercanvis saharauis, etcètera, i clar, quan marxen cap allà... Jo tinc un bon amic, que és l'Ignasi Soler, que és el director general de Natural Optics, i aquest estiu, per l'existència, porta molt temps col·laborant amb la Fundació Àngel Loraran, gràcies a l'Àngel i a la seva insistència i al seu treball, i aquest estiu, per fi se n'ha pogut anar amb la seva parella a passar unes setmanes a Etiòpia, crec que era el lloc, i realment, parlant amb ell, és una cosa que no es pot contar ni es pot veure en fotografies, s'ha de viure.